Ei, molt bones i benvinguts a la cama, soc en Mugi Guaracat, o també podeu dir-me Mugi. Bé, avui us porto un altre vídeo de la secció Parlem de... En aquest cas, parlem del Shima Shima Shopping. Dit tot això, comencem! El Shima Shima Shopping era el vaixell que feia servir en Sanji en el Baratie per anar a comprar existències materials. Quan en Sanji va marxar del Baratie, amb en Ruffy i en Yosaku se'l van dur per anar a capar-lo a un parc. Aquest vaixell sembla ser molt ferm en el mar, fins i tot quan està mogut. I té una petita cuina que fa molt bon servei. Hi ha una part del Shima Shima Shopping, concretament sobre la cuina, que té forma de paella. Sort que no van trobar cap gegant despistat que ho confongués amb una paella de veritat i ho arrenqués. Derexixixixixixi. També, dic que pel meu gust, a part del disseny, també tenia uns colors molt macos, el Shima Shima Shopping. Una pena molt gran que aquest vaixell tan maco impactés en el bosc del poble de Coco i com a resultat acabés totalment destruït. Em va saber molt greu al final del Shima Shima Shopping, ja que jo volia convertir-me en el rei dels pirates amb aquell vaixell, a l'inigualable Shima Shima Shopping. Finalment, afegir, també, que en Sanji anomena el Shima Shima Shopping com una barca. Aquí us deixo el fragment de vídeo on ho diu. Després de veure aquest fragment de vídeo, comentar que el que no sap en Sanji és que el Shima Shima Shopping està catalogat com un vaixell. Però bé, jo també el catalogaria com una barca bastant gran. Dit tot això, ja estaríem per avui. Com sempre, aquí teniu la caixa dels comentaris per comentar què us ha semblat, si us en recordeu d'aquest vaixell, què us sembla el disseny, l'estructura, el funcionament d'aquest vaixell, si us va saber greu que acabés com va acabar. I, bueno, per fer una mica feedback, com sempre. També en la caixeta d'aquesta informació us deixo el meu Twitter, per si voleu estar enterat de coses del canal o coses així de One Piece que comparteixo. També us deixo la wiki catalana de One Piece, la pàgina web on tenen tots els episodis de One Piece que es van doblar al català i la pàgina web on pengen el manga de One Piece traduït al català. Dit tot això, ja a reveure, Nakamas. Fins la propera. De totes maneres, em podeu deslligar el què, nois? Sí, esclar, i què més? Si vostè desapareix, algun de nosaltres haurà de substituir-lo. Ei, un moment!